19 vots a favor i 11 vots en contra. Amb 19 vots a favor i 11 en contra, el Consell de Mallorca ha aprovat la implantació a l'illa de la legalització d'habitatges en sòl rústic. Este decreto elimina grasa y potencia músculo a la administración pública. Aquesta legalització no és gratuïta, no és a canvi de res, sinó que implica tota una sèrie de condicions per als propietaris. Hauran de presentar, entre altres coses, projecte tècnic i mesures mediambientals, a més de pagar les taxes corresponents. Això va de grans especuladors. Això, les famílies que ja hi viuen i que ja tenen feta la obra, no pagaran aquesta tassa. N'hi ha unes que no poden pagar això, ho saben, per molta bonificació que hi hagi a l'IRPF. El PSIP estudia presentar un recurs contenciós administratiu. Considera que no té prou avals tècnics. També hi ha votat en contra Més. Aquest happy hour del Partit Popular només és pels poderosos i privilegiats. I això no és la nostra festa. I aquesta festa la pagarem ben cara. Mirin, entre 2015 i 2023, el Consell de Mallorca va autoritzar 3.137 habitatges nous en sòl rústic. El PI ha votat a favor, tot i que, diuen, no és un decret perfecte. El text especifica que no podran ser habitatges turístics. Volem que aquells que havíem comprat places turístiques de manera legal puguin seguir exercint el lloguer vacacional que feien de manera legal des de fa dècades. La llei permetrà legalitzar al llarg de 3 anys els 30.000 habitatges que hi ha a Mallorca en aquestes circumstàncies. S'haurà de tramitar a l'Ajuntament pertinent.